això era fa uns quants anys, n'hi havia una xiqueta, bueno, sabeu el que és un mas? Sabeu el que és un mas? Què és un mas? Exacte. Bueno, un mas és una casa de camp que sempre està a les afores dels pobles i aquesta casa, pues, antes la gastaven els llauraors, allí guardaven el ganau, tenien els animals, bueno, i estava sempre lluny del poble. Bueno, i allí vivia un matrimoni molt major que bueno, no tenia xiquet, no tenia res, i ja estaven molt majors i no podien eixir de casa perquè eren tan majors que es feien molt de mal les cames els dos i estaven vellets i no podien eixir. Bueno, total, que allí es portaven el menjar altres persones, veïns de pobles, es portaven menjar, però bueno, ells no podien eixir. I arriba un dia que toquen a la porta del mas i agarra i va l'abueleta agarrant-se pels parells conforme podia, saps? Obri la porta i es veu un bebè allí en la porta, un bebè en terra, i s'acatxa, l'agarra, bueno, l'entra cap a dins, i quan li lleva una manteta que tenia, i quan veu era una xiqueta. I diu, esta xiqueta, i no va veure ningú que l'havia deixat ni res, l'havien deixat allí, i ella se l'entra cap a dins. I l'home diu, però la xiqueta, diu, mira, ha tocat a la porta i no una xiqueta així, bueno, total. I això era el ple del dia, no? Entonces, i se la deixen allí, i allí no venia ningú cap de dia per ella, ni res, i venien allí a portar el menjar i dir, mira, pues què tenim? I ells pues anaven criant-la i poquet a poquet. Bueno, total que els abuelets agarren i diuen, pues li haurem de posar un nom perquè està xiqueta, i com l'havien dut al ple del dia, pues li van dir Dia, ¿vale? Bueno, i aquesta xiqueta anava creixent, i quan era xicoteta es donen compte que quan gatejava, però anava com una rata, però ràpid per dins de casa, pel mas, saps? I total que ella, bueno, anava creixent, i la xiqueta ja es fa més majoreta, i entonces ja es feia recaus als pares, perquè ja eren els abuelets, però eren els pares d'ella, perquè havien anat criant-la, bueno, total, que la xiqueta es fa majoreta i sa mare li dia, bueno, ves a pel pa i a la panaderia d'ahir de Palomar i agarra molts pa, i ella corrent, però que corria com... Vosaltres sabeu qui és, a veure, este joc que és des maquinetes que corre tant, que és blavet, és que no sé com li diuen. Sonic, eixe corre, veritat? Sabeu qui és Sonic? Pues ella dia en què corria més. Mira que corre Sonic, vale. També sabeu quin és eixe caragol dels dibujos també, que corre molt, com li diuen? Turbo, veus? Eixe també corre, que sí. Pues dia en què corria més. Bueno, pues sí que sé... Bueno, total. I així també n'hi ha un gos que és el de Joan, Pepe i Mariner. Com corre eixe gos? És gossa, no? El gosseta, com corre? Molt també. Pues dia en què corria més eixa xiqueta. Bueno, total, que això va ella creixent i cuidant als seus pares, que eren cada vegada més majors, i els pares no podien eixir de casa, eren molt vellets i cada vegada es feia més mal les cames, tot això. Bueno, total, que arriba i va creixent, va a l'escola, o sigui, allà, i arriba i s'entera que n'hi ha unes, olimpiades, ara fan jocs d'estos d'estiu i que competeixen, no? En la tele ho vegeu, que fan competicions, i fan un campionat ahir en la capital de la Vall d'Albaida, sabeu quina és? Quina és la capital de la Vall d'Albaida? Cregueu. La capital de la Vall d'Albaida, a veure si ho sabeu. Bueno, pues, quina serà? La Vall d'Albaida. Pues no, la capital és Ontinyent, que, ells són més xulos i més d'això, i és el que s'han fet la capital, aunque siga la Vall d'Albaida, però és Ontinyent, ¿vale? Total, que allí allí que n'hi ha, com es diu, poliesportiu i tot, fent una competicioneta, i els abuelets que tenien allí, els pares de dia, que tenien allí la tele en blanc i negre, perquè aquesta tele no tenia ni color, es veia en blanc i negre, era una tele molt antiga, total, veuen en el telediari que es feia en Canal 9, que és de la Cares a Punt, veuen que es feia aquesta competició allí on tenien, i li diuen, com veien que la xiqueta corria tant, diuen, podies anar allí, que donen prèmits, i van sentir ells en la tele, això de blanc i negre, que donen prèmits, i podies anar allí a veure si guanyes alguna cosa. Total,
La xiqueta agarra i veu la fetge, li diuen, mira, tal dia has d'anar allí i allí t'apuntes i fas el que a tu t'agrada. Total, que la xiqueta se'n va cap on tenien, que va arribar en seguida, perquè ella, com corria tant, se'n va anar allà on tenien, i arriba allí, i bueno, allí se'n va, i ella pregunta allí on tenien quan entra al poble. Diu, on es fa soci? Diu, això és allà en el polideportiu, allà així ens en paga Bocairent, que n'hi ha allí pistes de tot, i vale. Diu, pues ale, va. I diu, li van dir pa on, i ella va. Arriba allí, i veu a molta gent, bueno, total, a veureu. Arriba i resulta que allí veu a xiquets de totes les edats, uns votant, altres jugant a baloncesto, hasta no sé què, i ella diu, jo és que volia apuntar-me a veure que volia veure que han vist els meus pares en la tele que es feien i a veure si guanyava algun premi. Bueno, total, que arriba allí i diu, mira, t'has d'apuntar ahir, has de donar els datos teus, el teu nom, allò, i agarra i diu, i així pues el registrem, el donem un número i ja... Vale. Total, que els pares, antes de que se n'anara on tenien, ja li van dir, mira, tu enduste una botija que li va fer son pare, que era molt vellet, i la va omplir de la fonteta d'ahir del molí. Saps on està la fonteta del molí? On està? On està la fonteta del molí? Ahí baix, no? Bueno, i li la va omplir d'aigua fresqueta, li la van omplir perquè l'home no eixia de casa, que ho va encomanar, ell diu, escolta, porta'm una botija d'aigua fresqueta de la fonteta del molí. I te l'endús per quan corre, i li va dir son pare, mira, quan vagis allí, si fa molta calor, tu veu i xau que veuràs com estàs bé i veuràs com bé que el senta. Bueno, va. I ella agarra i li donen una botija, que mira, per cert, aquí. Li van donar aquesta botija, veus? És una botija. I ella se'n van allí, allí al campionat en la botija, ¿vale? Ara, allí els altres, ve als xiquets i uno duia Aquarius, sabeu el que és l'Aquarius? Coca-Cola Zero, duien begudes d'estes, clar, saps? Tot begudes per fer el deport. Pues ella duia la botija de la fonteta del molí, plena d'aigua fresqueta, que li havia donat son pare. Bueno, total, sa mare, que és més patidora i el que passa, li va dir, tu, si fa mal horatge i fa així frescor, o fa com no en tenien sempre és més alt i fa alguna més de frescor, o entra algun atronar, diu, el donen a bota d'un poc de vi i tu pegues tragueig. Sabeu el que és una bota de vi? No sabeu el que és una bota de vi? Bueno, va. Pues mira, una bota de vi. Això, poses vi i li pegues trago, Això ho portem a la festa al xop i, És una bota de vi. Pues sa mare li va dir, omplir un poc de vi i diu, si fa fred d'això, pues t'endús la bota de vi, vale. I ella se la va endur en el capacet. Bueno, i allí, com dic, els xiquets anaven en això, en Aquarius, en això, anaven en motxilles d'ixes de Nike, d'Adidas, i ella duia el capacet de llata que li havien ficat ells, I allí, pues, ella era diferent. Bueno, total, que arriba allí i diu, on en tinc que escriure? Diu, mira, ahí, en aquesta taula que està ahí, això, m'he sentat en això, l'he d'apuntar-te. Total, que arriba allí i diu, mira, que vinc a apuntar-me que a mi m'agrada córrer. Jo vull córrer la prova que més es córrega, diu, i era la de 10.000 metres, que li has de pegar no sé quantes voltes a la pista. Bueno, total, que ella va allí a la taula i diu, pues mira, dis-me el nom. I diu, Dia. I aquell, Dia. Dis-me l'apellido, primer. Rea. Dis-me el segon apellido, Cagueroles. Com? Diarrea, Cagueroles? Sí. Què passa? Diu, sí, diarrea, Cagueroles, en diuen, diarrea, Cagueroles. Diu, que per què creus que correc tant? Per què creu que correc tant? Bueno, total. Ella s'apunta, li donen un número, i es comença, i entonces, ixe dia, quan anava a córrer la carrera, la primera carrera, perquè eren les semifinals, que això és, fan una carrera primer, i és que guanyen de tots, van triant-los, i després fan la final, no? Vale, doncs fan les semifinals, i feia un sol que talpava. Feia un sol com avui, que no es podia resistir allí, i tots allí beguent, que si Aquarius, els altres xiquets, xiquetes, i ella agarra i trago a la botija fresqueta que tenia. Tragué, vale. I es prepara per córrer, bueno, a què? I en seguida fan, preparado, listos, i quan, bueno, i Dia anava, però a tota pastilla. Parava al costat que s'havia deixat la botija, els altres correguent, i ella pegava el traguet, seguia correguent, i
i hasta parant i tot, bueno, guanya la carrera, corria una barbaritat. Bueno, total, que guanya la carrera, es classifica per la final, i la final era a la Sant Demà. Això era un dissabte i era a la Sant Demà, diumenge, la final. És que anaven guanyant a tot. Bueno, total, que ve a la final i aquest dia canvia l'oratge i es fa tot negre, un fred, saps? I tots allí tremolant, els xiquets, les xiquetes tenien fred, i ella, pam, agarra la bota de vi, trago, calenteta, i ale, va, a la final, a córrer, anem a veure. I es posa allí, tragué en la bota de vi, i es comença a córrer a tota pastilla, bueno, i com antes, es guanya tots, bueno. Total, que el premi podien anar a 2 puestos. O al Rull Interesport, una tenda que n'hi ha allí, que tenen de tot, que tenen camisetes, sabates, no sé si haureu anat algú, allí no en tenien, o també tenien que anar a, com es diu, a la ortopèdia Iroc, o la de, saps? Bueno, total, que ella podia triar, i diu, bueno, veurem. I entonces diu, bueno, al guanyar tens 2 premis, el que vulguis, pots anar al Rull o a l'ortopèdia, el que vulguis anar. Bueno, total, que ella, que tenia els pares tan vellets, se'n va anar a l'ortopèdia. En vez d'agarrar-se una camiseta o unes sabatilles, se'n va anar a l'ortopèdia d'Iroc, que està allí, en Martínez Valls, un poquet, que Almudena sap per on està, allí no en tenien. Total, que arriba allí i sabeu que va triar? Com tenia els pares tan vellets que no podien eixir de casa, va anar i va triar 2 coses allí en l'ortopèdia per ells. I ara vos ensenyaré aquestes coses quines són, que les tinc ahí, perquè sapieu quines coses va triar. Bueno, va triar a sa mare, que li havia ficat la botella nova fresqueta i tot, va triar este andador. Com no podia, que era molt major, i ella així, mira, com era molt velleta, pues ja va poder eixir de casa, ja anava per allí, veia els bancalets i tot, però ja va poder eixir de casa i anar, va triar l'andador per sa mare. I per son pare, que tampoc podia anar, que també estava vell, li va agarrar un gallato d'allí també de l'ortopèdia. Entonces l'abuela també ja podia eixir de casa, li pegava el solet, i així és que dia, aquesta xiqueta que la van agarrar, que corria tant i tenia tan bones cames i tot, doncs els seus pares, que eren tan majors, els va ajudar i van poder eixir de casa. I aquesta és la història. A veure, voleu uno de fantasmes? De por? De quanta por? Molta por? Juan està prenent la botella de la font. Se la va acapar tota. I la bota? També, se la va acapar tota.